No va jugar en cap moment durant el partit a Barcelona. Vinga, va, es posen en marxa. Els primers 26 de disparar no han encertat bé entre els tres pals. Se l'ha volgut picar una mica per superar el porter i la picada ha sigut massa alta. Atenció, que hi va ni el manca. Se pica i dins! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Rebota l'estic, ho celebra amb l'afició. Picadeta i cap a dins! I ho ha aconseguit l'hoquei Olot amb una jugada individual. Aixeca els punys, que crida en seguida per posar contra les cordes al Congrés i en només 6 minuts ho hem aconseguit. 12è gol de Mangas aquesta temporada, que no havia marcat, recordem, en tota l'eliminatòria. Juga l'hoquei Olot, centrada i gol, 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 gol. Cap al capità, que es vol fer jugada ell tot sol, marca Obes, però la perd, la recuperació de Nil, la passa cap a Marc Prat, que amaga el xut, se la passa per sota les cames, dintre l'àrea i gol! Gules! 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 Gules de Marc Prat! Entrat dins l'àrea i l'ha rematat! El tercer ja és aquí! El tercer ja és aquí! Primer Aniol, després Nil, i ara fent Quique Setién, perquè esperàvem segurament una mica més de pressió. Ai, gol. Gol del Congrés a dins l'àrea. La rematada final de Martí Ferrer al fons d'arxa. I és que no havia trobat línies cap a porteria fins ara. Uau, ha entrat la bola a la porteria de Guillem Raurell. Potser massa d'hora per donar-li ales al Congrés. Ara ho intentava Joan Mangas amb una bona passada de Niol, que és qui ha recuperat la bola al cercle central. Prova a jugar tot sol, la paret pel Germà i gol! Gol, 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 gol! Si et marques. Aquest amb Nil. Nil li vol tornar a Niol. Mañé amb l'estic. Mañé desvia la bola. Juga el Congrés a la contra. Corren amunt i avall els jugadors grocs. El xut i el gol. Gran gol de Cabezas, que posa el 4-2 a 14 minuts 33 segons per acabar la segona meitat. I de seguida, que han demanat temps mort per parlar i per decidir com avança aquest partit. Ara sota pals, Joana mirant el porter, mirant l'àrbitre, assenyala l'àrbitre, dona accés i gol, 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 gol! Gol, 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 gol! El gol, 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 gol! Ascens per posar el camí cap a l'hoquei Lliga Plata, la maneta, el cinquè! La bola ràpidament, Prato. Queden 2 minuts 40 segons i serem d'hoquei Lliga Plata, serem de plata, atenció! Però aquí ho hem dit massa d'hora. Acaba de marcar un golaç, diria que és Albert Aubet, i posarà emoció el conjunt de Setién. Gairebé ni l'han celebrat els jugadors visitants. Han anat 6, 5, 4, 3...